oferir la nostra gama de productes per la mestressa de la casa. No volem comprar res. Treu el peu d'aquí! Soc aquí per fer-te una demostració de la increïble aspiradora, la Supernet. Però què fas? No sabràs el que és potència fins que no l'hagis provada. Aquesta aspiradora és perfecta. Espero que la moqueta estigui ben enganxada perquè això xucla de mala manera. Sí, però és que jo no vull comprar cap aspiradora. En aquest cas, potser t'interessarà el nostre nou material que acaba de sortir. Es tracta d'unes finestres insonoritzades de doble vidre anomenades Novo Acústic. S'han acabat els sorolls del carrer. No vull comprar res. Què dius? No vull comprar res. Com dius? No vull comprar res. Ho sento molt, però les increïbles qualitats insonoritzadores d'aquest material no m'han permès sentir el que em deies. Mira que te'l trencaré pel cap, eh? No m'importa. Estic assegurat. I tu? Què els hi passarà als teus fills si un dia, Déu no ho vulguis, tinguessis un accident? Però amb una pòlissa de la companyia d'assegurances, l'Àliga, la Corona i el Porc Senglar, podràs dormir tranquil·la sabent que la teva família està coberta econòmicament. Per l'amor de Déu! Has dit Déu? Has dit Déu? Creu en Déu! Així segurament et pot interessar aquesta magnífica edició de la Bíblia, amb cobertes de pell girada, el best-seller més important de la història de la humanitat. I precisament el tenim a preu d'oferta! Prou! Què passa? Que sóc la teva dona, Jordi! Sóc la teva dona! I això què té a veure? Que no puc més, no puc més, no ho aguanto més! Em vull divorciar de tu! En aquest cas necessitaràs la guia femenina del divorci avantatjós. En aquesta magnífica exemplar hi trobaràs totes les trampes legals per poder-li treure un bon rendiment econòmic del teu divorci. Sí? Doncs te la compro, eh? Te'n compro una. Sí? Oh!